Aquest és el nou reforç del Lleida. Es tracta de Jesús Rodríguez, conegut futbolísticament com Tato. Arriba en qualitat de cedit fins a final de temporada del Múrcia. El seu objectiu serà posar fi a la sequera golejadora de l'equip. Tato, de 23 anys, és davanter sempre. Aquesta temporada ha jugat 7 partits amb el Múrcia i ha fet un gol. Aquesta és la tercera incorporació del Lleida en el mercat d'hivern després de Queco i Omar. Lo vengo siguiendo las últimas jornadas al Lleida y sé que quizá la falta de gol es lo que le falta para estar un pelín más arriba y bueno, entre Queco y yo intentaremos suplir esa carencia. Aquesta va ser l'única rematada entre els tres pals del Lleida durant tot el partit. Amb aquest trist balanç ofensiu, difícilment pot aspirar a fer alguna cosa important aquesta temporada. Per la seva paraula Llosa, tampoc es pot dir que busqués el gol amb insistència, però va mostrar més ganes d'endur-se els 3 punts. Aquest xut al travesser va ser la jugada més perillosa de la primera part. A la segona, els de Felipe continuaven ben adormits i a mesura que passaven els minuts, els locals s'acostaven amb més perill. Mentrestant, la inoperància ofensiva del Lleida era total. Malgrat tot, el partit semblava condemnat a acabar amb l'empat inicial, però en el minut 95, Javi Selvas va fer justícia. Amb aquesta nova ensopegada, el playoff s'enllena una mica més i els fantasmes del principi de temporada retornen al camp d'esports.